Què tal, com estan? A l'entrevista d'aquest cap de setmana, anunciant els títols que acompanyen a les persones que entrevistarem, ens situarem de seguida en l'àmbit en el qual volem entrar. Ens acompanya Gala Serrano, que és cap assistencial del Servei de Cures Paliatives de l'Institut Català d'Oncologia, i Daniel Toro, que és psicòleg de la Unitat de Cures Paliatives Pediàtriques de l'Hospital de Sant Joan de Déu, a Esplugues, a tocar de Barcelona. Gala, Daniel, bon dia, benvinguts. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Aquesta entrevista surt com a conseqüència d'unes jornades que van tenir lloc ara fa molt pocs dies, justament a l'Hospital de Sant Joan de Déu, i en les quals sobrevola el nom del Carles Capdevila. Jo crec que estaria bé que ho expliquéssim, Gala. Sí. Bé, doncs el motiu pel qual jo m'acosto precisament al món de l'educació, que a la meva doncs, pot semblar una mica estrany, és perquè, bueno, per una situació personal que li van diagnosticar a un dels meus quatre fills una dislexia greu, i després d'estar, no, batallant amb una primera escola i van fer un canvi amb una segona escola, i, bueno, i de patir doncs, moltes coses que pateixen les persones que, no, que per molt que t'ajudin doncs no és possible. Doncs vaig fer una mica, i ara ho comentava amb el Dani abans d'entrar, el que sabem fer els sanitaris, no? Que és buscar doncs, la màxima metodologia, la màxima evidència de què és el que funciona i què és el que no, que això me sorprenia una miqueta dels professionals que ens estaven atenent. No vam acceptar un tercer canvi d'escola perquè realment la no va arribar amb una autoestima molt baixa i llavors el que vam decidir, perquè va ser estudiar un màster en dislexia i en lectoescritura. Déu meu! Un màster de debò, eh? Sí, un màster de debò. I amb lectoescritura. I llavors al final el que vam decidir és que un dels dos, que en aquest cas hagués estat jo, doncs educar el nano, en el meu sentit hospitalitzar el nano a casa no, o sigui, educar el nano a casa perquè no faríem més canvis d'escola, no? I amb tot l'impacte que això podia haver passat. Bueno, després de formar-me i d'anar a un congrés de lectoescritura i d'ensenyament, de fet, doncs sabia que hi havia una escola, Sant Joan d'Espí, que es diu El Broc, que tracta a nanos amb dislexia, i de fet la meva única i exclusiva intenció era arribar allà, fer les pràctiques, empapar-me molt i estar amb el meu criu a casa, no? I llavors la sorpresa va ser que vaig veure una escola que compartia molta cosa del que fem els sanitaris, no? Una acollida, un acompanyament, no jutjar, bueno, una miqueta el que vam explicar la jornada, no? Estar per un nano, estimar-lo, entendre, no? perquè li passaven les coses que li passaven, perquè el diagnòstic va ser molt tardiu, quan el nano era ja més gran. Quina edat tenia? Quan li van diagnosticar 9 anys, clar, llavors es va passar una escolaritat amb molt etiquetatge, no? Són nanos que al final acaben sent el tonto malo i un etiquetatge doncs, molt marcat, no? I llavors la meva sorpresa va ser que bueno, vaig conèixer el meu tutor de pràctiques, que llavors és l'Àlex Rodríguez, i quan vam acabar, que jo li vaig dir que de fet jo no era mestra, era metge, no? I li vaig dir que feien coses molt similars. Amb tot això va ser a l'Auditori Aixa, quan vaig conèixer el Carles Capdevila i el vaig saludar. I en un dels seus monòlegs? En un dels seus, quan va presentar el llibre La vida que aprenc, sí. A l'abril, que jo estava ja entomant, copsant, que la manera allò que ens havia dit el Carles Capdevila, que de fet sempre ha estat molt amb aquests dos mons, no? El món sanitari per la malaltia, però també en el món d'educar les criatures. Sempre, sí. I llavors, quan vam arribar a la cua perquè ens signés el llibre de La vida que aprenc, anava amb una infermera, la Mariluz, i quan ens va preguntar això, el nom i la professió, doncs a la Mariluz, que al saber que era infermera, doncs, no?, moltes floretes, a més hi havia una cua de mestres i doncs, més floretes encara, i llavors em va mirar i va dir, tu, Gala, no protestis, no? Que fa uns dies un metge em va dir que vosaltres no us dono floretes. Que jo li vaig dir, no vinc a protestar, almenys aquesta tarda, fàcil no m'ho estàs posant, Carles, però és veritat que estic copsant una manera molt similar de treballar el món educatiu i el món sanitari. Bueno, jo treballo a l'ICO, a l'Institut Català d'Oncologia, i llavors va ser quan em va dir, convida'm i en parlem, no? I després doncs, bueno, vam estar una miqueta en contacte a través de la seva secretària, però després ja es va posar encara més malalt i va morir poc temps sí, després. Sí, un parell de mesos. Més un parell o menys, de sí. mesos, a l'1 de juny, crec. Mm-hmm. I clar, ens van quedar una mica com dient, jo,
tot això que jo estava visquent, no, a nivell de l'escola, perquè de fet jo entrava allà i era un adolescent, quasi me quedava, adolescent de por vida, i jo, o sigui, jo aprenia del tutor, no? I la veritat és que quan van acabar les pràctiques al juny, no? Li vaig dir a l'Àlex, estaria bé que vinguessis. De fet, a les altres escoles, sempre quan detectava algú que dic, ostres, que això s'assembla molt al que fem, i no m'havien fet cas, llavors ell es va presentar un dia que ningú m'ho esperava, i encara segueix la invitació, dic, sí, sí. Llavors va venir, nosaltres som un hospital universitari, els pacients saben que venen gent de moltes especialitats, aquell dia sabien que venia un pedagog, però sí que li van penjar una bata blanca, i va estar amb nosaltres, jo crec que es va impactar moltíssim, no?, de, bueno, del que fem nosaltres, i sí que realment em va dir, tens raó, no?, el que fas tu s'assembla molt al que faig jo. Llavors, nosaltres, quan fem casos clínics complexes, fem un tancament, no?, també per autocura del propi professional. Llavors, quan va venir l'Àlex, vam visitar una noia que li va impactar molt, una noia amb un càncer de mama avançat, que es va morir. Llavors hi vaig dir, per cert, farem el tancament de la noia, si vols vine i veus una miqueta el feedback dels sanitaris. Llavors va venir, llavors va ser aquell dia que vaig convidar també els companys de Sant Joan de Déu, perquè la noia tenia nens petits, i vaig dir, crec que això no ho fem bé amb els nens, amb els adolescents, la manera d'abordar, d'informar. Llavors allò van venir, casualment va venir una altra mestra, amiga d'una doctora, que havia mort una mama del col·le, i la van convidar també. Llavors la sorpresa, però això espero que ho expliqui el Dani, va ser la que ara explicarà ell, que havien, sense saber, no?, havien treballat com un cas clínic del Dani. Perquè tu, Gala, perdona, de formació què ets? Jo soc oncòloga. Oncòloga. Oncòloga radioteràpica, llavors vaig estar anys fent d'oncòloga, però realment sempre m'havia apassionat el món dels pal·liatius, perquè és quan més he trobat sentit a la meva carrera, no? Els oncòlegs, és veritat que, no?, ens fiquen sempre amb la malaltia, no?, i trobava a faltar aquesta dimensió de no només la malaltia, que òbviament hem d'intentar sempre que es curi, però clar, sinó molt, molt centrada en el pacient i la família, no? I les dimensions que fem a pal·liatius, que no només és el control de símptoma físic, no?, de dolor, de dormir, sinó clar, una dimensió familiar, no?, espiritual, emocional, no?, social, i és aquest abordatge multidimensional que fem. Tu, Daniel, ets psicòleg, com vas arribar aquí? Aquí, al projecte Engena. Sí. Bueno, soc psicòleg, però també soc infermer, i vaig treballar molts anys a l'ICO com a infermer, a oncologia sobretot i pal·liatius. Allà a Bellvitge. A Bellvitge, sí. El mateix. Ens coneixíem la seva rotació i residència d'oncologia radioteràpica, jo estava d'infermer allà també. I conec molt a tot l'equip d'allà de l'ICO. Vam arribar aquí pel tema aquest de la sessió clínica que ella va muntar amb la dona que tenia fills petits, i ells buscaven de nosaltres com parlar amb els nens, però nosaltres des de Sant Joan de Déu, i és tot l'equip, no només jo, veiem, i jo sí que ho he viscut, que amb la mateixa edat, de vegades, un adolescent, si està tractat a Sant Joan de Déu, a nivell relacional, es tracta d'una manera com molt infantilitzat de vegades, però quan jo estava allà a l'ICO, i és un món d'adults, s'adultitza, no?, per dir-ho d'alguna manera. I pensaven, hosti, sabem que és diferent, que s'ha de fer diferent als nens i als adults, però no acabem de, potser, encontrar, no?, de trobar la millor forma. I això a nosaltres va motivar molt a començar a treballar amb ells, en trobar, no només a nivell relacional, comunicació, sinó també a nivell físic. Perquè quan dieu adolescent i adult jove, estem parlant de quines edats, quina forquilla? Depèn, però bueno, de 14, 15, 29, sí. I als Estats Units em sembla que ja és fins a 39. 39, no? Això ho van explicar una mica fins els ponents. Fins a 39? Sí. A l'AIA, no?, que és l'adolescent gent adult, que ja té el seu acrònim als Estats Units, una de les ponències que va estar molt bé, del doctor Morales i de la Débora Moreno, com a adolescent, i que el Funes també va donar la data, seria dels 12 als 17, per si dir-ho. Però és veritat que com a adolescent i adulto joven, aquí a Espanya o a Catalunya és fins als 29, però als Estats Units ja han obert
fins als 39. Però per què això? També perquè les malalties, o no, sigui càncer o no càncer, que provoquen molts efectes secundaris, no? I això també a la jornada es va... I per tant, llavors una miqueta, el temps, que allargues, no? Perquè són, no, al final, sí, la fertilitat, els efectes secundaris, no? Val, això, per tant, això que em dieu respondria a una pregunta que us volia fer. Per què heu fet unes jornades pels joves específicament? Bueno, doncs perquè hi havia un dèficit. Exacte. Perquè, perquè, sí, perquè o a Sant Joan de Déu es tractàveu com a nens i a l'ICO es tractàveu, sí, com a sí, adults. Això, val. Sí. Aleshores, quan tu deies, abans de començar, que tu deies és que això no ho estem fent bé, això què vol dir? Dir-los que tenen un càncer, dir-los que tenen un càncer que no es podrà curar, parlar amb els pares... Què és el que intuïeu que no fèieu bé? Que nosaltres, que l'ICO, per exemple, només atén adults. Sí. Hem tingut a vegades algun de 17 o 18. Però adults que poden ser joves. Sí, sí, però clar, per exemple, aquests passa amb els adults joves que tenen nanos petits, des de bebès fins a adolescents o adolescentes grandes. I els que tenim una mica oblidats, en el sentit de que clar, ens fiquem molt doncs, amb el pare o la mare, que estigui malalt. És veritat que sí que intervenim i preguntem i com estan els nanos i tal, però és veritat que trobem que estan com bastant apartats, que ens costa molt d'arribar als nanos, en part perquè els propis pares, sí, protegeixen, i després perquè estan a les escoles, no? I per molt que intentem explicar-los que el que està passant és important, i sobretot quan comencen a entrar en un procés de final de vida, que el nano, que l'escola, que ho sàpiguen, bueno, ens topem que també n'hi ha molt dèficit, no? I molta necessitat de fer una intervenció més holística, més integral, no? Que la tutora sàpiga que aquesta nena se li està morint el pare o se li està morint la mare, no? Que falta molt, n'hi ha molt de tabú que els nanos participin, per exemple, en la presa de decisions o en l'acomiadament, que és la cosa més bàrbara que ens trobem, no? Nanos que s'estan morint el papà o la mamà i que el que queda, per si dir-ho, es nega a portar el nano a acomiadar-se de la mamà, no? I això ens estem trobant, no? Però ho fa per protegir-lo, aparentment. Que ho fa per protegir-lo, fa per manca de, no? Manca de formació, manca d'eines, i llavors, clar, els nanos el que veiem és que els queda amb un dol patològic, no? De no poder-se haver acomiadat doncs del papà o de la mamà o de l'avi o de qui sigui. No? Aquesta protecció no és només dels pares, és també dels professionals sanitaris. Això també passa moltes vegades en què els mateixos professionals obviem, potser nosaltres no tant, perquè Sant Joan de Déu tractem amb nens, però s'obvia que n'hi ha nens i tampoc es fiquem massa en això. I això de vegades també repercuteix, perquè des de l'escola el que ens hem trobat és que ens demanen més suport, més ajuda, bàsicament de comunicació. Val, però aquesta escena, que només de pensar-la realment ja t'esborrona, aquesta escena no es pot fer d'una manera espontània ni improvisada, s'ha de preparar. Vull dir, tu no li pots dir a una criatura, entra a l'habitació que el teu pare s'està morint, digue-li adéu. Llavors, com ho prepareu, això? Que la idea és que, una miqueta, el que ha dit el Dani és important, la falta de formació, que això a la carrera no ens ho ensenya, ni a la infermeria, ni... Però bueno, que això ens hem hagut de formar nosaltres, no? Que com s'aborda, el que s'intenta sempre, sobretot amb els nens o adolescents, que és empoderar precisament els pares, de que ells siguin els que realment puguin fer partícipe al nano, doncs, des del diagnòstic, això ens ho trobem molt, no? Un tumor que és un bitxo, la cabeza, no? O sigui, que comencin a fer servir el llenguatge propi de la malaltia, no és un bitxo, és un càncer, no? I si la mama està ingressada o ara no pot portar-te a l'escola i tal, és perquè té una malaltia greu, i si a sobre està entrant en un procés de final de vida, el que toca és acomiadar-se de la mama, no? Clar, ho fem a través de, bueno, intentar fer moltes reunions amb els pares, intentar que vegin el bé que els hi pot fer als nanos que finalment s'acomiadi d'aquest papà o d'aquesta mamà, no? Però que ens hi trobem molt amb això, no? Amb el tabú, amb la incapacitat també als propis pares que ja estan patint molt de que es quedaran viudos, no? I que diu, és que me veu incapaç de sobre dir-li al meu fill, no? Nosaltres també ho abordem molt donant per suposat que el nen sap coses, el nen o l'adolescent, i que no li digui no significa que no ho sàpiga, perquè el tema verbal no és el que més funciona amb els nens, és tot el que passa i el que hi ha a l'entorn. Hi ha coses que no cal que te les expliquin tu i les notes a casa. Clar, està passant alguna cosa. Això. Nosaltres molt amb els nens malalts i amb els germans, no? Que moltes vegades és perquè no poden els pares, perquè confrontar el nen, el pare no pot contenir i suportar aquest patiment que el nen el que fa reflexar el que té ell mateix, no? Del que passa. Nosaltres ajudem
a conèixer el que sap el nen i com acompanyar en això, perquè no respondre al que necessita, que no fa falta explicar-li tot, sinó el que ell necessita i els dubtes que tingui, és pitjor per la seva salut global que ho donem per suposar que no sap res. Això vol dir que heu de fer un vestit a mida cada vegada? Bueno, això per suposat, o sigui, cada família és un món, les creences, els valors, no? Els que són els creients, els que no, ja, sí, sí. I els nivells cultures. De veritat o de velocitat en bueno, el descobriment miqueta, de la veritat? A mi, que això ho apres jo dels psicòlegs, és que dir la veritat tolerable, no? La veritat que un pot tolerar, però que sigui que... veritat. I que avui la que podràs tolerar serà aquesta, però la setmana que ve exacte. Ja podràs, perquè durant tota la setmana li estaràs exacte. Donant voltes i podràs tolerar-ne sí. més. Que això una mica, fer. Quan intentem empoderar els pares, és precisament per això, no? Per dir, escolta, confieu, que és la nostra feina, que ho fem bé, i que després ells veuen que encara que el primer impacte és duríssim, perquè és el que diu el Dani, a vegades han construït històries, que clar, de cop i volta el nano diu, però és que això no me l'ho ha explicat així mi padre, no? Clar, clar. Llavors, clar, cau una mica el castell de naipes que havia fet aquest papà, no? Que era un bitxo, que era una gripe, bueno, és que ens hem trobat de tot, yeah. no? Però bueno, una mica... Que de seguida tornar a casa, no t'amoïnis. Sí, no? Això no és nada i tal, i bueno, doncs clar, és destruït una miqueta tota aquesta història que ha muntat el pare en aquest sentit, és duríssim, però és veritat que nosaltres partim sempre, òbviament, sense jutjar, al contrari, no? Reforçar que sí, ho han sí. fet des de l'absoluta estima, però sí que el nano és, bueno, ho agraeix moltíssim. Sí, podríem dir, si parléssim de percentatges, que més de la meitat dels nens, quan el, i nenes, com genèric, quan els hi comences a explicar les coses, els hi va bé? I tant, a més és una cosa que... A més nosaltres, la veritat és que els diem o sigui, els empoderem bastant fins i tot amb els nanos, sigui de l'edat que sigui, òbviament sempre diem que volen estar present els pares a l'entrevista, però també fem una mica el mateix, no? De dir, escolta, vols que t'expliqui, tens dubtes, una mica... I moltes vegades... I també vegades que transmets, al final, la informació està molt bé, no? Perquè el nen potser té una fantasia que no és el que està passant i necessita que algú li expliqui. I fins i tot pitjor del que segurament està passant moltes vegades. Yeah. Però li transmet seguretat. Si tu li preguntes al nen, un pare, el nen segurament no voldrà saber res aquella vegada. Però ja sap que té una persona i que és un pare, primer, que s'està adonant del que passa, perquè això ens passa molt. Els nens pensen que els pares no s'enteren que estan tan greus i necessiten que algú li digui que ho sap i que això ho pot sostenir d'alguna manera, això passa. I l'altra és que sàpiguen, sobretot l'adolescent, que quan jo vulgui parlar, tinc una persona aquí, que a més una persona de confiança, que estimo, que em pugui respondre o no respondre, però que pugui escoltar-me. I això és molt important. Amb els nens, jo penso que sempre, però amb els nens i adolescents, la transmissió del que nosaltres que podem estar allà és molt més important que el que de vegades diem. Per això és un cas, no? És a dir, un adolescent o un adult jove amb el seu pare o la seva mare amb una malaltia greu. Mm. Però què passa quan és el nano jove o la noia que tenen la malaltia greu? Com es parla amb ells i com es parla amb els pares i amb els germans i amb els mestres? Bueno, això és el que fem habitualment i és complicat, però no és tan diferent del que he dit. El nen sap molt, el nen i l'adolescent sap molt. I sempre estem l'adult des de la nostra visió, és com li dic, no? Com li explico el que a mi em fa por. I el que hem de fer és saber què sap i com responem les seves qüestions. I un nen, un adolescent que porta 5 anys anant a quimio, fent-se proves i que sap que cada vegada que li canvien la quimio és perquè la prova no ha anat bé, perquè tinc la malaltia, el que no pots és deixar d'explicar-li el resultat de la prova quan ell això ja ho sap, és que ho sap, i tu li expliques a soles. Sí que és cert que hi ha molta protecció amb els pares, no? I jo tinc molts adolescents que em diuen, pues clar, pues m'ha canviat la quimio, pues això és que no va bé. I tu ha dit algú, no, perquè encara el meu pare diu que li falta un resultat d'una prova, i que viuen malament, el pitjor, la mentida, sentir-se traicionats. Això sí que és el que no toleren. No. Vam tenir un cas d'un nen que la mare, no d'un adolescent de 16 anys, no li volia explicar pues, que la malaltia havia avançat i això. Però tenia el WhatsApp, un grup, amb la família i això ho va explicar. Llavors el nen, la mare es va oblidar el mòbil i el nen ho va veure. I estava plorant i molt trist i em van dir, ai Dani, vine a parlar amb ell i això, abans que vingués la mare.
i el nen, el que vivia malament, clar que són males notícies, però físicament ja estava malament, ell ja sabia que no estava bé de la malaltia, però que l'única persona de confiança, perquè a més hi havia una situació complexa de família, que era la seva mare, li hagués mentit i no pogués confiar en ella, això serà el que no podia. Estava molt rabiós i molt enfadat amb ella, però a la vegada també molt, molt trist i molt traicionat. No? Com és la relació amb els germans del jove malalt? Mira, ara hem començat, ja fem el segon any, d'un grup de germans, quan hi ha un nen que està pal·liatius a final de vida, i és molt enriquidor, perquè podem tenir la nostra idea, però és cert que aquest, si el nen fill està una miqueta oblidat, el germà del malalt ja et dic que... Ja, sí? Sí, cuenta, sí. Com, sempre per protecció, pel que sigui, però és cert que ja, bueno, que visqui la seva vida com a... Sí, almenys nen, aquest que sigui feliç, això, no? Això, una miqueta així, no? Sí. I pateixen molt en aquest sentit, perquè la seva vida és diferent, i ningú a més ni li valora això, no?, de que té una vida diferent. Llavors, ells necessiten sentir-se també importants i van fer com una activitat que hi ha bibliografia, no?, així més científica, però en la nostra mostra de nens, no?, que li deies, què ha necessitat els pares? Pues que em preguntin com estic i que em donin temps per mi, amb ells. No només tot en relació al germà, sinó que jo també vull fer coses i que ells m'expliquin com estan ells, els pares, perquè els nens es preocupen molt pels pares, dona igual l'edat, eh? Tinc així, bueno, són casos, però una nena malalta de 6 anys que li va preguntar, molt creient, i li va preguntar a la seva mare que què passava quan es moria. Això de madrugada, a l'hospital ingressada, que què passaria quan si es moria. El germà? La nena. La nena. Disculpa, la nena de 6 anys malalta. Sí. I la mare es va posar molt nerviosa perquè no sabia, no tenia resposta, volia una resposta, que això passa molt als pares, volen una resposta que sigui la millor pel nen i que el deixi molt bé, i no tenim respostes tan bones. No existeix, no existeixen. Llavors ella volia donar-li la resposta que sigui real, que... Bueno, tota la nit va estar mirant per internet, em va dir que no podia dormir, la nena sí que es va dormir, i pel matí li va dir, ei, que ja tinc la resposta. Va trobar una resposta que a ella li anava bé. I la nena li va dir, no vull parlar d'això amb tu perquè et poses molt nerviosa. Imagina't. Això, amb 6 anys, eh? Ho detectant. Detectant... És a dir, la nena... Diu, com que no m'ha respost a la primera, això vol dir que és que no li agrada parlar d'això. I per tant, ara no em vinguis... Bueno, com et poses malament i estàs, això et fa estar malament, no vull fer-te mal. És com cuiden ells mateixos els pares, no? Clar. Amb els germans passa una cosa similar. Si estan apartats i veuen que els pares estan tristos, o més irritables, o menys presents, i ningú això una miqueta ho explica i ho parla, doncs es preocupen molt pels pares, perquè pensen que estan pitjor del que estan, o, i sobretot si són petits, no, més del pensament màgic, poden pensar que ells fan coses dolentes, que per això no els estimen, no els volen, i això és... Diríeu que com més jove s'és, més veritat es tolera? Bueno, també depèn, Jo crec que depèn una miqueta també l'estil familiar, com s'han interrelacionat ells, com han tractat casos, sigui greus o no greus, no? Això es nota molt, no? Famílies que han tingut molta confiança i que quan ha hagut un amor o una malaltia ho han compartit habitualment amb els nanos, no? Que hem trobat, que això també va sortir a la jornada, nanos que són petits però molt adults i en canvi adolescent o adult jove que... No? Que té un comportament molt, molt infantil, no? Jo crec que aquí es nota molt les dinàmiques familiars. No sé si és ben bé així, però sí que necessiten una veritat com molt concreta, més petits. Llavors tu li pots dir que farà quimioteràpia i el que li preocupa és si deixaré d'anar a l'escola, si em farà mal, no? Quan més petit. Quan van creixent, més adolescent, sí que projecta molt més el que significa això. Torno a tenir la malaltia, estaré un altre any malalt i no podré fer no sé què... Llavors sí que potser es pot tolerar millor, o no, perquè un nen que li diguis que no pot anar a l'escola un altre cop ho pot passar molt malament, però sí que potser pot tolerar una miqueta millor. Davant d'una pregunta d'una nena de 6 anys que diu com em moriré o com... Sí, què passarà quan em moriré, molt en el moment. Val. Hi ha respostes genèriques que funcionin gairebé sempre? No, genèriques no. L'actitud sí que nosaltres recomanem, sobretot amb els nens i adolescents, és que de retornar la pregunta, de
per què et preocupa d'això? Per què em preguntes això? Què vols dir? Si et farà mal o si patiràs? Clar, o si deixaràs de veure la gent, no? Per saber què pensa, perquè si un nen pregunta sobre això ja té la resposta, sempre. Sí. Perquè abans ho ha hagut de pensar. O sigui, s'ha posat en situació, jo em moriré. Clar. Però, això en què consisteix? En què consisteix? En què consisteix? Desapareixo, o no sé què. Pues, per això ho preguntes, és a dir, ja té una idea. Per tant, tornar-li la pregunta, tu per què ho preguntes? Sí. Què és el que vols saber? Què és el que et preocupa? Això és bastant fàcil per nosaltres, per un pare que té la por que el seu fill es mori, o un pare que està molt malalt i, té, no? I es preocupa molt de què passarà amb el seu fill, pues no és tan fàcil. Normalment molts pares el que fan és dir que no em moriràs, no parlis d'això, no? Clar, això error. Nosaltres error, sí, error, perquè no? Tanques l'única vàlvula d'escape que té aquest nen i la confiança que ha depositat en tu en fer-te aquesta pregunta, perquè si ho fa és perquè per ell és especial i pensa que li pots sostenir aquella pregunta. Yeah. I sí que, sí que de vegades i moltes vegades pensem que ho pregunten per veure si se n'adonen els pares del que està passant. Perquè hi ha pares que diuen, jo mai ploraré davant del fill, estem contents, farem moltes coses, i llavors el nen que es veu que està pitjor diu... Tu, m'has vist? Estic fatal. Estic fatal i tu estàs però no li diu somrient. Així, no? I puc morir, però moltes vegades també pensem que és per això, com per confrontar el pare. Quan hem començat hem explicat que la Gala Serrano i el Daniel Toro havien estat en l'organització d'aquest congrés que es va fer a l'Hospital de Sant Joan de Déu, on va venir gent de tota Espanya, molt concretament de la Universitat de La Rioja, no? Amb aquest títol d'adolescent i adult jove amb malaltia greu. Esclar, aquí la situació que es dona en un cas d'aquestes característiques és tremenda. I en aquest sentit, veu arribar alguna conclusió? Va haver-hi alguna aportació que us semblés interessant? Quins dèficits veu notar? Clar, nosaltres el que vam veure és posar a sobre la taula la gran necessitat que hi ha de fer aquesta intervenció tant a nivell sanitari com a nivell docent i una mica el feedback que estem tenint després de la jornada, que és aquestes ganes de col·laborar-hi i aquestes ganes d'entendre, no?, que n'hi ha una població en risc, no?, quan n'hi ha una malaltia greu o un dol o el que sigui, i que la millor intervenció ha de ser a totes les bandes, no només la persona, sinó la família, i òbviament com estem tractant una població que està a l'escola, doncs a l'escola. No? Jo crec que la gent notava que n'hi havia aquesta sensació de dèficit, però el fet de posar-ho en comú, i jo crec que una cosa molt maca que ho han agraït molt, és que la mateixa jornada els assistents estaven barrejats, tant docents com sanitaris. Bueno, no? És que això és important, perquè hem explicat que això hi havia l'Hospital de Sant Joan de Déu, que hi havia l'ICO, la Universitat de La Rioja, però hi havia també els serveis territorials d'ensenyament del Baix Llobregat, del Departament d'Ensenyament de la Generalitat. Perquè, com ja ha quedat clar, en tota aquesta atenció integral, el que intenten els professionals és també arribar a les escoles, és també arribar als mestres, que això encara no ho havíem parlat. Perquè, és clar, un nen amb un germà malalt o amb un pare malalt és possible que deixi d'estudiar o es porti malament o cridi l'atenció d'alguna manera, no? És això el que deu passar. Exacte, no? I a vegades, per exemple, quan ens hem trobat pacients, no?, amb nens que estan a l'escola i els hi pregunten, però escolta, la tutora ho sap i tal, doncs no ho sap. I jo penso, mare meva, demà no tindrà la mamà i s'enterarà la tutora que s'ha mort. La mare o potser fa dos mesos que aquest alumne ha canviat el comportament, està traient males notes o el que sigui. Sí, no? Sí. De la jornada en relació amb això, el que estiguessin els professors és vital, els mestres d'institut o d'escola, perquè nosaltres volem fer la millor atenció al nen i si no està a l'escola present no es farà, sigui malalt, sigui germà, perquè el temps més important del nen el passen allà. També demanen normalització als nens i adolescents, que els testimonis de la jornada ho deien. Brutal. Això significa poder estar a l'escola. I per poder estar a l'escola hem de coordinar i relacionar els sanitaris amb els docents, perquè si no, no es podrà fer. Sí que no volem ensenyar, que això de vegades queda una miqueta raro i a les notícies això, nosaltres no és que no puguem, és que no podem ensenyar coses als profes. El que hem de fer és treballar plegats perquè els profes ens ensenyen a nosaltres, als sanitaris que movem una miqueta això, moltíssimes coses de com relacionar-nos amb els nens, que ells són els que més saben. El que més, a part de
d'una miqueta cuidar i protegir a la resta de nens que no estan malalts a l'escola. Perquè això també és molt important. Quan ve un nen malalt o es mor un pare, els nens això desperta unes pors i unes emocions que això també s'ha de poder treballar. Sí, el company que no s'havia plantejat mai que el seu pare es pot morir, sí. De cop i volta s'ho planteja. Sí, llavors són els professors que tenen un vincle amb els nens fantàstic que ho poden treballar i no en una sessió puntual o en un curs puntual. Això es fa durant temps, no? I amb el que es transmeten en el dia a dia. Que, per no dir quan un nen mor, no? Que és el síndrome de la cadira buida, que això ho explica molt als mestres, no? Que de cop i volta tens una cadira buida, que si dius t'ha tocat a final de curs, doncs dices, ja ho treballes d'una manera, però clar, enmig no? d'un curs escolar, què fas amb aquesta cadira i amb les coses que ha treballat el nano, no? Que per ells això és tremendo, eh? I per nosaltres també, clar. I què s'ha de fer? Clar, jo crec que això, que és una miqueta també que va sortir, que sí que necessiten també eines per poder-ho explicar a la resta de nanos i també a vegades el tope que troben amb altres famílies que estan a la mateixa aula i que no volen que expliquin la mort o el dol o... Bueno, precisament per la seva pròpia por de poder-se confrontar amb els nanos. Per exemple, una de les ponents, que bueno, ha fet a l'àrea del Vallès una feina tremenda, de fer un taller a les aules, que jo vaig anar com a nena petita per veure, que és espectacular, que és un taller que es diu Ara sí que sé, no? Llavors treu el dol i l'amor a l'aula. Aula de primària. En general, no ara sí que sé, què? O sigui, ara sí que sé, com dient, ara sí que sé el que significa morir o el dol. O el bueno, és espectacular, és la Xusa Serra, que va estar una de les ponents. Doncs quan jo vaig anar a l'escola, que vaig dir, jo vull anar a veure-ho això, no? Llavors, que és impressionant com ella és capaç de treure, no? Els dos no resolts dels nanos, com els nanos de cop i volta comencen a plorar perquè es va morir el meu tiet i jo no vaig anar, a l'avi, que sempre l'havia cuidat, a l'avi, doncs no em vaig poder acomiadar, però en relació amb el que tu explicaves, com és possible que n'hi hagin pares que el dia que sap que ve aquesta senyora a explicar aquest taller, avisen que el seu propi fill no anirà a escola aquell dia. Que a mi això em va impactar, o sigui, el dia que jo vaig anar a fer el taller amb ella, dos nanos havien anunciat als pares que no anirien a escola, perquè sabien que n'hi hauria aquest taller, que a mi això O sigui, no volen que pensin en la mort. Exacte. O pensen que els posaran tristos, exacte. O que els hi faran preguntes. Exacte, clar. Sí. Llavors, aquí la mestra que ha de batallar amb tot això, no? Perquè clar, si ja tens persones a dins de la teva pròpia aula que no volen treballar això, clar, el síndrome de la cadira buida, com ho treballes perquè totes les famílies estiguin ben cuidades, ben acompanyades, no? Realment, te n'adones de la quantitat de feina que tenim per endavant, no? Ja. A nivell escolar i a nivell sanitari, no? Ja. Els oncòlegs ara tot això els hi ensenyen a la facultat? No en sé, ara s'està començant a introduir més el tema de comunicació, sí. Que quan el Dani i jo el vam estudiar no hi havia. O sigui, jo, la comunicació de males notícies, no? Ben feta, ho hem après després de la carrera. Ara sí que és veritat, i a més els dos estem connectats a la universitat, que una de les assignatures que jo faig en oncologia és comunicació, perquè acabis sent ginecòleg, uròleg, no? Oncòleg o cirurgià, sempre se't morirà algú al llarg de la teva professió, no? I en infermeria també, no? Però és una cosa molt d'ara. Nosaltres quan vam estudiar no hi havia aquestes, no, ni comunicació, ni de males notícies, ni de com s'atén un procés de dol, no? A Sant Joan de Déu s'ha fet una guia que es diu Comunicació de la primera notícia, en general, perquè no només s'ha de morir algú per tenir una mala notícia. Un diagnòstic. El primer diagnòstic. Qualsevol diagnòstic d'una malaltia, ja de per si, una diabetes, que per nosaltres és com una cosa leve, però clar, que pot canviar la teva vida i canvia la teva vida, això s'ha de poder fer d'una manera, doncs, el millor possible, no? I bueno, això s'ha fet una guia per primera vegada per tots els professionals de com parlar amb els pares, com parlar amb els nens, tenir tot el tema més cultural, tenir-ho present, religiós, i bueno, a poc a poc hi ha canvis, hi ha més sensibilitat en això. I respecte a la jornada, això em va quedar a mi, no? Hi ha moltes persones sensibles a aquest tema. El tema d'incloure, de parlar d'això a l'escola, de la mort, d'incloure què hem de fer quan un nen està malalt, quan un pare està malalt,
i el que crec que pot sortir d'aquí és que no depengui de les persones que estan sensibles en això, que siguin sensibles i que tingui la sort un nen de que hi ha un profe allà o un sanitari que es preocupa, sinó que sigui una miqueta com més protocolitzat o obligatori, que si això se sap, s'hagi de fer unes coses no? Com un protocol del TDAH, el bullying, que està com molt de moda, doncs segurament si hi ha una malaltia s'han de poder fer unes coses a l'escola, tant pel nen malalt com, o familiar de malalt, com pels companys i pels professors, que també pateixen molt, no? Que pugui ajudar més en aquesta situació. No? És que, a més, abans dèieu, hi ha coses que ja es veuen. Evidentment, si a tu et diuen, ara et vindrà a veure el metge de cures pal·liatives, a quina conclusió arribes, no? Clar, això és un estigma. Tu vius com un estigma. Bueno, clar, i a més, jo a vegades, no, i això ens passa als meus propis companys, que són els oncòlegs, a moltes vegades diuen, ara vindrà una doctora que és del dolor, i a la millor el que té el pacient és ofec. I llavors jo els dic, ja, però és que jo no soy la doctora del dolor. Bueno, ja, però sobretot no diguis que ets de pal·liatius. Però això, una mica, com deia el Dani al començament. I què dius? No, llavors jo començo, segons com vegi no, l'impacte, doncs començo a dir que sóc la doctora de control de símptomes, però al final sí que dic que sóc la doctora de cures pal·liatives, perquè al final doncs vindrà la meva consulta o estarà a la nostra planta d'hospitalització. Que moltes vegades la por és més dels professionals. Una mica el que deia el Dani, no hem d'ensenyar als mestres res, perquè nosaltres també necessitem molta autocrítica i molta... bueno, i que normalitzar. O sigui, al principi, allò, tornant a aquest concepte que m'ha interessat molt de la veritat tolerable, a lo millor el primer dia és intolerable per un malalt que sàpiga que tu ets la metgessa de cures pal·liatives, exacte. Perquè ja està, ja l'has enfonsat. Ja està, però jo, i a vegades pues, comencem... Pues, mira, això, el control del dolor, has dit? Bueno, jo dic control de síndrome... Quins eufemismes es fa servir? No, a vegades, sobretot dir que és la doctora del dolor, diu, ja, però és que no té dolor este paciente, no? Ja. Tio, bueno, llavors diuen que són de l'equip, de suport, de control de símptomes. De fet, als Estats Units estan canviant la terminologia i l'estan substituint del palliative care, no?, per al supportive care, no? Yeah. Que és, el que passa és que no acaben de trobar una traducció ni en català ni en castellà, per equip de suporte. Jo no estic d'acord en canviar el nom, perquè és molt paternalista pensar... Sí. Que el que passa aquí darrere no és que el seu problema i el dels nostres no pares on és, no és anar a pal·liatius, és que no tenen segurament possibilitat de curació. I això és el que hi ha darrere, i això és el seu patiment, estan enfadats. Si allà fem broma, perquè sempre ens diuen això, a pediatria, imagina't això de que un pediatre envia pal·liatius, és com va en contra de tot, no? I nosaltres diem, bueno, si vols, ens podem dir els barrufets. Però en un any... Tothom sabrà que quan venen els barrufets sí, és que no hi ha res clar, a fer. Que hi ha un altre patiment darrere que, bueno, pues, que està allà i que hem de treballar i que això pues, ja ho fem entre tots. Al començar heu parlat un moment de l'autocura del propi professional. Bueno, aquests sou vosaltres, no? Que suposo que necessiteu fer una mica de reset, no? Sí, cada dia, gairebé. Sí, Bueno, sí, jo crec que... Però també és veritat que es nota molt que ens apassiona la nostra feina, no? Que la vols fer el millor que saps i vols. I és veritat que l'ideal és que serveis o disciplines que treballen tant en el límit, però poden ser serveis d'urgències, no? Igual que els bombers o els de paliatius i oncologia, sí que l'ideal és que n'hi hagués una persona externa que fes suport, que ells ho tenen, ara us ho explicaré millor el Dani, que nosaltres no. Llavors al final el que acabem és una mica entre nosaltres fent suport, no? Quan un està de bajón, vinga gala, però no et preocupis, que ho van fer el millor que van poder, però és veritat que sí que ho necessitem, perquè al final a vegades surts de l'hospital que penses tot el món se muere d'esto, no? És veritat que a vegades si necessites una mica posar tot en el seu lloc, no? Perquè si no tot és... estàs esbiaixat una miqueta de la vida en general, no? Ells sí que tenen que és bona l'experiència aquesta. Fem supervisió amb un psicòleg extern, una vegada al mes anem a Plaça Molina, no només amb ell, que és genial el psicòleg i treballem com ens sentim nosaltres, en situacions concretes, tot el ritual que muntem, no? Que anem a dinar plegats i és com un dia diferent, doncs això és una forma d'autocura. Nosaltres fem domicilis a tota Catalunya, perquè fem, no som hospitalaris només, també fem consulta externa i domicili. Tenim viatges, doncs avui tenia una hora, no?, per anar, per tornar, doncs també són molt saludables els viatges, perquè ja parlem, ens desfoguem i rei, bueno, fem de tot nosaltres, i ens cuidem entre nosaltres. Fem aquest tancament que diu ella, que és molt important una vegada que mor un nen, fem un tancament amb la família,
que en principi diem que ho fem per ells, però també ho fem per nosaltres, perquè realment ens podem veure com estan aquests pares després de tota aquesta experiència, i fem un tancament d'equip, que ja parlem tots nosaltres de com ens hem sentit, de coses que han anat bé, coses que no, i com podem millorar. La vostra experiència segur que ens ajudaria molt a entendre quina mena de societat som. Quants anys fa que us dediqueu a això de la comunicació del malalt greu, aproximadament? 15. 15 anys. I tu? Abans més oncòloga i ara... Uns 15 anys. Sí. En aquests 15 anys, què heu notat d'evolució en la societat? Que es tolera més o menys veritat? Que els nens volen més transparència que abans o menys transparència? Què? No, home, jo a favor d'això sí que és veritat que es treballa molt millor, no? Els nens, malgrat la feina que ens toca fer, sí que s'han inclòs bastant bé en les dinàmiques familiars, la gent vol saber més informació, també la tecnologia ha fet que tens a l'abast tot i més. Sí, sí, que entren al despatx i han mirat a Google. Que jo sempre dic, pa lo bueno y pa lo malo, no? Vull dir que és bo i és informar-se, però també amb jocs que siguin serios, no? Perquè això també fa molt de mal. Però sí que veig que és bo, que ens exigeixin els professionals, que estiguem ben formats, que tinguem una bona competència, que no només amb la teva especialitat, sinó també amb la manera de comunicar-nos, no? I ara, per exemple, n'hi ha reclamacions no per a l'acte mèdic en si, sinó perquè senzillament una reclamació perquè no s'ha sentit ben tractat. El metge, no, o el professional no li ha transmet confiança, que això antigament, o quan nosaltres començàvem a fer d'això, era impensable. Les reclamacions podien ser algun acte mèdic o alguna cosa. En canvi, ara la gent és exigent i està molt bé, no? O sigui, ens hem de presentar, hem donar la mà, hem d'estar cuidant altres aspectes que pels pacients són importants, no? Jo crec que això sí que ha canviat també, sí, la manera de relació pacient. També tot el que nosaltres, per exemple, estem gràcies a les fundacions i associacions de pares o de malalts, no? Associació Espanyola contra el Càncer, Fundació Gloria Soler, que és la que fa que el 50% de la nostra unitat estiguem allà com a professionals pels recursos. Surt d'ells, les necessitats surten més de les persones que han passat per això, que han tingut o han estat malalts o han tingut alguna pèrdua, a Fano, que és de nens d'oncològics. I tot això està fent, no?, que les escoles, nosaltres tenim una és infermera consultora clínica que sap molt de dol i va a les escoles des de FANOC, des d'aquesta unitat, a quan un nen mor, per poder ensenyar o transmetre als professors i als nens com s'ha de fer tot això. Doncs és gràcies a que els mateixos pares que han muntat una associació creuen que això és important, o l'atenció al dol, bueno, moltes altres coses, i realment el canvi està sortint de la població o de les persones que estan passant, no tant des dels sanitaris, i ens demanen ells això. Jo vull una part, jo, a mi el metge serà molt bon oncòleg, com dèiem abans, però i, bueno, vull que em curi del càncer, però vull que em tracti bé, que em doni bé la informació, que m'escolti, no? Sí, que a més d'ocupar-se de la malaltia s'ocupi del malalt. Exacte. Sí. Aquesta seria la cosa. Volem pensar que aquesta entrevista haurà servit perquè hi pensem, amb nosaltres, amb el nostre entorn familiar, en la nostra vida, i perquè entenguem que hi ha realitats que estan aquí encara que no sempre siguin agradables de mirar de cara. Doctora Gala Serrano, Daniel Toro, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres, l'invitació. Gràcies també a vostès per haver-nos vist. Qualsevol comentari al peu de la finestra, on ens han vist, serà ben rebut. Fins una pròxima ocasió.